Hola, bon dia, sóc jo una altra vegada, jo us presento una rutina amb els coblets. Bé, els coblets ja sabeu que és un material clàssic del Mac i sempre, ups, es queden aquí les boles, sempre, doncs normalment s'acostuma a fer amb tres boletes vermelles, aquí les tenim tres boletes vermelles i tres coblets. Un, dos i tres. Tres coblets, tres boletes i la meva vareta, la meva vareta que avui és un pal xinès i ja em servirà perfectament, i tres boletes, fixeu-vos. Anem a posar cada coblet així en línia, això és, en línia. I anem a posar la primera boleta aquí sobre dalt del mig. Res dins dels coblets i cobrim la boleta amb els dos coblets. Un toquet així i la boleta baixa avall. Mira, però ho repetiré una altra vegada ara amb la segona boleta. Els tres coblets i la segona boleta en el del mig. Res dins dels coblets. Tapem la boleta. Toquet i la boleta s'ajunta amb la seva amigueta. Però encara ho farem amb la tercera. Fixeu-vos-hi bé, res dels coblets. Es tapa, es tapa, toc, i les tres boletes s'ajunten totes tres a baix. Però encara farem una cosa millor. Anem a posar les tres boles aquí en línia, una, dos i tres, eh? I anem a cobrir una bola en cada coblet, res del coblet, ah, això és. Mira, amb la primera boleta la ficarem a la mà, això és, i amb l'ajuda de la vareta agafarem la boleta d'aquí, mira, l'agafo, me l'emporto i la tiro aquí. I òbviament aquí dins la mà no hi ha res, però dins del coblet hi ha una boleta. Mira, la segona boleta anirà a la mà i de la mà a dins del coblet. La tercera a la mà i de la mà a dins del coblet. I per tant tenim un coblet buit, una boleta, epa, una boleta, dos coblets buits, dos boletes, i tres coblets buits, tres boletes. Però encara farem alguna cosa millor. Les boletes no viatjaran de les mans al coblet, perquè la gent podria pensar que jo tinc una habilitat, no? No, les boletes viatjaran de la meva butxaca als coblets, fixeu-vos-hi. Les anem a posar totes i cada una d'elles. La primera, la segona. I la tercera. La gent que no desconfiï, la tercera boleta va a la butxaca, eh? Això és, aquí està. Jo no sé com ho faig, que sempre les boletes, per molt que les posi la butxaca on les posi, les boletes sempre acaben tornant al coblet. Sempre, sempre, mira, fixa-t'hi. La boleta la poso a la butxaca, però sempre va de la butxaca al coblet. De la butxaca al coblet. Però amb aquesta última boleta encara farem una cosa millor. No anirà a la butxaca, al coblet no. La faré desaparèixer i vosaltres direu en quin dels tres coblets viatja, d'acord? Fixeu-vos, eh? I la boleta, òbviament, d'aquí desapareix perquè ha viatjat a un dels tres coblets. I vosaltres en quin creieu que està? En el primer, en el segon o en el tercer? Bé, per exemple, diem en el primer, no? Doncs en el primer, en el primer. Clar, però com la màgia, contra més espectacular i més gran és, millor, no? Per tant, fem així, i aquí no ve la boleta, sinó que aquí ve un bolon. Fem així, i aquí en ve un altre. Fem així, i aquí ve el tercer. Per tant, tenim un, dos i tres boletes enormes. Bé, espero que us hagi agradat i fins al pròxim vídeo.